Els consells de barri han d'arribar a tots els veïns, han de ser útils a tothom. I per tant, el passat ple del 19 de setembre, el dilluns passat, vam proposar una moció que feia setmanes amb la que estàvem treballant per una nova configuració dels barris i per tant dels consells de barri. No tant modificar els barris, sinó sí modificar els consells de barri que existeixen i afegir-ne, sobretot. Evidentment, aquesta configuració nosaltres l'enteníem que ha de ser amb els veïns, perquè són qui millor coneix la seva realitat veïnal i per tant entenem que és un actor imprescindible per a aquesta configuració. Per què plantegem aquesta nova configuració, o com a mínim aquest estudi per un nou mapa de consells de barris? Doncs perquè l'actual mapa no compleix ni criteris de proximitat ni de proporcionalitat amb els gruixos poblacionals que engloben, ni lligams comunitaris, ni fins i tot, ens atreviem a dir, de vincles d'identitat. No? Estem parlant que hi ha consells de barri que engloben gairebé la meitat del gruix poblacional de la ciutat, que engloben barris tan diferents, tan diversos i tan llunyans en distància física, fins a 10 quilòmetres de diferència, com Can Barata o Sant Francesc, Torreblanca, Volpelleres, etc. Pensem que tots aquests barris tenen una entitat pròpia i per tant doncs, seria interessant que tinguessin el seu propi Consell de Barri. Nosaltres entenem, i no només nosaltres, els experts en el tema de la participació política, no és només delegar el vot, ni complir un expedient en què hi hagi un Consell de Barri que englobi la meitat del gruix poblacional de la ciutat i vagin aquelles persones que poden, que tenen temps o que senzillament doncs, creuen l'eina, a explicar els diferents problemes particulars. Nosaltres entenem els Consells de Barri com unes eines de construcció col·lectiva, d'empoderament veïnal i d'eina de control democràtic. Per tant, els Consells de Barri han de tenir tres criteris molt senzills, però alhora doncs, molt incomplerts històricament. Han de ser vinculants les decisions que allà els veïns prenguin, ha de ser servir per alguna cosa quan els veïns es reuneixin, o que han de saber que allò que decideixin és allò que es farà. La informació que tenen els veïns ha de ser real i ha de ser universal, això vol dir que tots els veïns s'han de poder assabentar del que allà s'està fent. Tots els veïns han de conèixer que aquest òrgan existeix i està a la seva disposició, que hi poden assistir i han de poder fer al·legacions, modificacions i propostes. I última, i la que més flagrament s'està incomplint, és que han de ser òrgans propers al ciutadà, han d'estar a prop, han de ser flexibles, han de ser lleials a la realitat de cada barri i, per tant, han de ser accessibles en definitiva. Aquesta moció que nosaltres vam presentar va patir una esmena en la que relegava aquesta configuració, aquesta nova configuració, una comissió que només està formada per partits polítics i que per tant l'actor principal a l'hora de configurar això no hi és convidat. Nosaltres volem explicitar el nostre compromís, evidentment, en parlar amb tots els actors polítics que conformen els barris, els actors veïnals, més ben dit, tots els actors veïnals, i convidar-los doncs, a configurar amb aquests nous criteris quin seria el Consell de Barri, quin seria l'eina que més servei els hi podria fer. En un termini màxim de 9 mesos, esperem que en molts menys, perquè si hi ha bona voluntat, doncs, s'ha de poder fer menys, esperem tenir una nova configuració de consells de barri i per tant una eina més per a la transformació social i l'empoderament veïnal.